Benvinguts a Què vols cremar? És un programa que els membres de Mil de Nou hem decidit fer arran la invitació de la falla Arrancapins, una falla que fa dos nits ens va concedir l'honor de tornar a posar dempeus la torre de control de Ràdio Televisió Valenciana, del Centre de Producció de Programes de Burjassot. I és que les falles enguany repleguen com poques voltes el que és la realitat, el que ha estat la trista realitat de Ràdio Televisió Valenciana arran el tancament a mans del Consell d'Alberto Fabra el passat 29 de novembre. Va ser emocionant posar dempeus aquella torre, la torre de control que veuen darrere nostre, i tant de bo també puguem arribar a posar-la dempeus novament amb l'ajut i la força de tots, no solament dels treballadors, sinó de tota la societat valenciana que, ves per on, en aquestes falles ens diu que no està d'acord amb el tancament i que vol recuperar el seu mitjà de comunicació, això sí, que siga públic, en valencià, de qualitat i plural. Si passen per Arrancapins, s'ho passaran d'allò més bé. És trist reconèixer la realitat, però amb el toc d'humor de les falles un pot arribar a somriure's fins i tot després de la tragèdia. Trobaran, per exemple, el decàleg d'informatius de Ràdio Televisió Valenciana. Potser els recorde un poc a Goebbels. Tant fa, la realitat de Ràdio Televisió Valenciana i els seus informatius han recordat durant molt de temps els principis de Goebbels i la propaganda i com s'havia de fer, de manipular la informació. Què vols cremar és el títol del programa i farem passar gent que té moltes coses a cremar. Però volem començar amb el coordinador, que no president, de la falla que ens acull molt hospitalàriament. Ell és Pep Romero. Hola, molt bon dia, Pep. Molt bon dia, bona hora. A veure, d'entrada no eres president perquè no té presidents, no. Arrancapins. No, la falla es regeix en un règim d'assembleisme. Totes les decisions se prenen en assemblea i no n'hi ha ningú que estrictament, no n'hi ha ni junta directiva ni n'hi ha un president com a tal que prenga decisions. Les decisions se prenen en l'assemblea i hem eliminat això que pensaven que no tenia massa trellat, que ja eren les falles, com és la fallera major. Ja fa, pues no sé si són 25 anys que no tenim fallera major, més o menys, no sé, uns 20 i pico anys, perquè és una figura que considerem que no és ni necessària ni escaient per a lo que és la festa. Ens comentàveu l'altra nit, quan no sé si vos vam ajudar massa o vam marejar més que una altra cosa, perquè no som experts en muntar falles, però ens comentaves que la falla anava a ser una altra i ràpidament vau reaccionar i vau decidir, sí, plantar la falla que, sí, tenim efectivament, al darrere. L'avantatge que tenim nosaltres és que, com que se fem la falla, podem decidir el que fem i el que no. I en el mes de novembre ja tenim estructurada una altra falla que probablement la plantarem l'any que ve, perquè el seu motiu, diguem-ne, que dissortadament no haurà canviat. No vaig a dir de què va la falla, perquè és una sorpresa. Però en el mes de novembre, quan van passar els esdeveniments de Canal 9, decidirem que eixa oportunitat, o sigui, eixa notícia no podia deixar-se, perquè si no fèiem la falla referent a Canal 9 enguany, ja no la faríem, probablement. Aleshores, varen canviar en novembre tota la falla, deixarem l'esbós de l'altra falla aparcat i varen dissenyar una altra falla totalment nova, a partir del mes de... a mitjans de novembre, desembre. I com va ser que vau dir, bé, posem-nos en contacte amb la gent de Mil de Nou, estaria bé que farem quelcom junts? Home, el que passa és que, clar, el que més i el que menys coneix alguna persona que treballa a Canal 9. Nosaltres tenim diversos amics que treballen en Canal 9 i particularment Manolo Jardí és una persona que repudia les falles, però no sap ell, ara que no me sent, no sap ell que és el més faller de tots els fallers. I ell és una persona que ens ajuda molt, sempre ha intervingut en els llibres, normalment intervé en el llibret, està en el Consell de Redacció del Llibre de la Falla, i a través d'ell pues, mirarem la possibilitat de donar, diguem-ne, un recolzament a lo que és la lluita vostra, que és nostra també, perquè a la fi és un mitjà de tots, que paguem tots i que hauríem de gaudir tots, i vam considerar que era una oportunitat molt bona de col·laborar en el que poguérem amb els treballadors de Canal 9. En els dignes treballadors de Canal 9,
curiós, que no dels altres, que no són tan bons. Sou una de les falles que sempre ha estat més crítica amb Radio Televisió Correcte. Valenciana. Sí, hi ha que recordar que... I ens acolliu d'aquesta manera. Sí, al voltant dels anys, el 80 i pico, la Canal 9 va ser declarada entitat non grata en la falla, perquè consideraven que de la manera que s'estava duent la informació, els programes, l'abandó paulatí, molt lentament o no tan lentament, de l'utilització del valencià, l'utilització del valencià de laboratori que varen fer, consideraven que no era una entitat que poguera estar, a la que la falla poguera obrir les portes. I això que la falla Rancapit no tanca les portes a ningú, però no era una entitat grata per a la falla. Uh-huh. Pot ser... Això no vol dir, vull dir que una cosa és l'entitat, diguem-ne, oficial de Canal 9, una altra cosa són la gent que treballa allà, que són com tots treballadors que a la fi i a la cap són professionals que intentem millorar la societat. No? No, sí, compartim. A més, bona part de la plantilla compartim eixe punt de vista. No ens agrada ni la destrossa del valencià, ni la desaparició del valencià, ni la manipulació, ni la censura, ni l'amiguisme, ni el clientelisme, ni posaríem una llista llarga, molt llarga, no? del que no ens clar, agrada. Ahí el problema que tinguem nosaltres al fer la falla, dissenyar-la, és que, clar, hi havia tantes vessants de lo que és de lo que és lo que volien criticar, que haver eixit una falla especial. No, no hi havia pressupost. Haurem cremat el barri, perquè hi ha moltes coses. O sigui, així hem posat el més immediat i considerem que estèticament se podia plasmar, però també hi ha moltes altres coses, per supost. O sigui, la falla podria haver sigut molt gran. Uh-huh. Què llancem al foc? Per tant, què vols cremar, Pep? Pues, referent a esta falla, podríem cremar... pues tot el desastre que ha sigut Canal 9 des del seu començament, perquè no hi ha que oblidar, clar, portem molts anys de govern del PP i ara pues, li tirem al PP perquè són els màxims responsables de la desfeta. També hi ha que recordar figures com Amadeu Fabregat, per exemple, que va ser un element que va, no sé, hi ha gent que probablement n'hi haveran nascut quan va passar aquestes coses, no? Però hi ha que recordar que Amadeu Fabregat se va carregar els doblatges en les pel·lícules de Canal 9 amb l'excusa de que en un estiu venia molta gent de Madrid i no entenia el valencià. A partir d'aquest moment ja s'acaba l'estiu i no se doblaren tampoc després. Vull dir, això també, hi ha una indústria al voltant de Canal 9 que també s'ha desfet en el tancament de Canal 9. I figures com ell, o sigui, n'hi ha que recordar que ell, que el PP és el responsable màxim de la història, però també el PSOE té la seva càrrega de responsabilitat en la història, molt curteta perquè ara està molt poc de temps, però ahir també n'hi ha bé de lo seu, o sigui, no, canvia només el número d'anys que estiguen en el poder, poc més o menys, però la filosofia a la fi i a la cap, a lo millor no tan brutal com esta, però s'anava també... a dir, pot ser més greu la filosofia sí. del Partit Popular. El que passa que ara van a saco, és el que sigui, fan el que els dona la gana i punt. Doncs ens acaba de contar, Pep, que és el que volen llançar al foc des d'Arrancapins, que coincidís plenament amb el que cremaríem tots els membres, tots els treballadors i treballadores de Ràdio Televisió Valenciana. Eixe foc catàrtic que des d'Antuvi, des de fa segles, milers d'anys, totes les cultures han celebrat quan arriba l'equinoxi, tant de bo, eixe foc que fa que la vida li guanyi a la mort, que en definitiva és el que han celebrat eixes cultures, tant de bo faça que puguem cremar eixa radiotelevisió valenciana que censurava, que manipulava, que apartava la llengua, que la desfeia, que la tractava malament, per posar dempeus eixa nova radiotelevisió valenciana que tots volem. Gràcies jo per ajudar-nos sí, a aconseguir-ho. Parlant d'això, a veure, sobre el Canal 9 tiraríem això a la foguera. Diu, però n'hi ha una cosa que és fonamental i en els temps que vivim és el responsable absolutament de tot i és la ignorància. O sigui, hem estat 30 o 30 i pico anys ignorant el que passava en aquest país perquè algú s'ha de... Sobretot jo tinc la teoria de que quan puja el PSOE al poder digui, hasta aquí hemos llegado, i ja més d'això no se pot aconseguir. I a partir d'ahí se desmobilitza absolutament tot. I en 30 anys el que han fet és una banda d'ignorants. Jo puc dir-lo perquè no me presenta a ningunes eleccions i no tinc que ser políticament correcte. Aleshores, el problema és que hi ha molta gent ignorant que no sap de què va la història o no li interessa o pensa que no li interessa. I la ignorància és la responsable de tot el que ens passa, ni més ni menys. En aquest tema,
en el tema econòmic, en el tema polític i en el tema social. En tots els camps el que ha passat és que s'han dedicat a fer ignorants en aquest país. I és el problema que tenim. O sigui, que el primer, allà del tot... Del de tot cremem la ignorància. Correcte. Val, gràcies, Pep. Molt bé, de res. Vostè què cremaria? El boniato i a tots els boniatos que el rodegen. Totes les cançons parlen de tu és la primera novel·la de Xavi Sarrià. Em fa, no sé si dir reparo, presentar-vos a Xavi Sarrià. Jo crec que quan dius el seu nom tot el món sap qui és. Durant 20 anys, han sigut 20 anys, ha estat lletrista i cantant d'un dels grups més internacionals del País Valencià, Obrim Pas. Sabem que han fet una aturada i ens sorprèn ara amb la literatura. Vos recomanem la lectura de Totes les cançons parlen de tu encaridament. Tingueu l'edat que tingueu, no, Xavi? No és una novel·la per adolescents. No. És que a mi m'havien enganyat. No. M'havien dit que és una història d'adolescents, però... Sí, realment és una història en què alguns dels protagonistes són adolescents i explica les seues vivències, les seues batalles, però realment és una història que parla de la seva relació també amb les seves famílies, que també són protagonistes. És a dir, és una història que retrata un barri de València a través de pares i fills i parla un poc de les relacions que s'estableixen entre els dos, els adolescents, la vereda iniciàtica, d'aprendre a créixer, a viure, a entendre el món i els pares que s'enfronten a les seves problemàtiques de la societat i del seu dia a dia, no? I com entre ells aprenen a tirar endavant. No? És una novel·la d'amor, si estem parlant d'adolescents, tot adolescent s'enamora, fins i tot per a ser bon adolescent has de tindre un amor impossible, no? Sí, hi ha un triangle amorós entre els xavals del barri i bé, és la història de com el protagonista tracta d'intentar apropar-se a la persona que estima, a l'altra jove, i com és una situació un poc impossible perquè és la nòvia del seu company, així que sí. Com va enfrontant-se a aquesta contradicció que sent, no? Que és una de tantes contradiccions del despertar l'adolescent, no? De la relació també amb l'amor. No? Uh-huh. És la història de València, de la València del 1992, també. Sí, la història... De fet, jo el comentava... he recordat moltes coses que havia oblidat que passaren en aquells anys, no? És una crònica dels anys 90, d'aquells primers anys 90. Sí, és un retrat un poc d'aquests anys, de principis dels 90, bé, concretament és el 92, però podria ser 93, 94, que per a mi jo crec que són uns anys molt importants, bueno, en primer lloc perquè són uns anys que no arriben a mi l'adolescència, però... I s'ha fet de significatiu, perquè nosaltres som les generacions que vam néixer després de Franco i que som les primeres generacions, per tant, que van créixer en el nou status quo després de la reforma de la transició, etc., i que es vam enfrontar a aquest nou món als anys 90, no? També és l'època en què cau el mur de Berlín, canvia el món completament, la globalització, etc. La manera d'entendre el món, l'espai-temps, tot canvia, no? I aquestes contradiccions ens enfrontem nosaltres, els protagonistes s'enfrontaren com a joves, no? Volies explicar d'alguna manera tot aquest procés complicat que van... Perquè sembla que aquells anys 90 no van tindre cap complicació musical, estètica, política... Però, per exemple, no, entre les anotacions dic, explica en quatre línies com la música va fer que el moviment skin passara de ser pro-nazi a ser antifeixista, no? A més, sí, això ha vingut bé, no? Parlant sí. Del que estàvem parlant. Sí. Necessitaves explicar processos complexos? Sí, bé, en realitat parla de... Bueno, de fet, en aquest cas va ser com el moviment skin, que era un poc apolític, que era inicialment antiracista, se va apropiar els nazis, però més que el moviment skin en concret, parla un poc de les cultures juvenils, sí. D'allò que la premsa va anomenar les tribus urbanes, que va ser en els anys 80, on van créixer també pel desencant amb el sistema, per la crisi econòmica, l'atur, etc. Molts joves es van tancar i van identificar-se amb el seu grup, no? I aquesta manera d'identificar-se es traduïa en una estètica, en un llenguatge, en una manera de pensar i
sobretot amb la música, no? Perquè la música vehicula molt les identitats juvenils, no? Als anys 80-90, en aquesta època de les tribus, la música constituïa un univers propi, no? I una manera d'identificar-se i de dir nosaltres som això, escoltem aquesta música i tenim aquests valors, no? I el llibre parla un poc d'això. El llibre és musical totalment. Tribus, no hi ha ni, no hi ha, sí, hi ha una cançó d'Obrim Pas, i tant. Però vull dir, les músiques de les que parla el llibre, ara eixiran totes les cançons d'Obrim Pas, i no és així. Quines músiques, quins grups protagonitzen totes les cançons Parlen de tu? Doncs això, hi ha moltes cançons diferents, en primer lloc perquè el protagonista és un poc heterodox també. És el raret dels amics. Raret, sí. Li agrada, no vol estar amb uns o amb altres, sinó que intenta escoltar, bueno, intenta s'identifica un poc en tots, no? I doncs hi ha música relacionada amb tot el que és el moviment ska, etcètera, etcètera, però també després amb el hardcore melòdic de moment, després amb el rock radical basc, després amb, bueno, apareix també el rock català, apareix la música també que escolten els seus pares, que és tota la música de la cançó, Sovidi, El Tall, etcètera, etcètera, i altres cançons com Iggy Pop, com... Bueno, fins i tot Gloria Gaynor, que et deia, m'ha sorprès, no? I Village People, de cortar tu a Negu Gorria, que a Gloria Gaynor passant per Iggy Pop. Hi ha tot un univers de cançons que, de fet, van construint també la història, no? Les cançons expliquen també què senten els protagonistes, perquè també parlen molt... Ells intenten entendre les cançons, intenten fer cançons també, aleshores intenten entendre el món i tota aquesta incertesa, no?, adolescent que s'enfronten a través de la música, no? Intenten pues, tindre aquestes claus amb els versos que van escoltant, que, bueno, que saps que quan som adolescents doncs la música és com molt important, no? És quasi central per a nosaltres, no? Acaba per configurar-te el teu... De fet, tu ara recordes, qualsevol de nosaltres recorda la seva adolescència i no pot recordar-la sense tindre una banda sonora, no? Clar, sí. Al mateix I aquesta banda sonora és la teua, és la del Xavi? Bueno, en bona part sí que podria ser, no? Sí que és, en bona part és una banda sonora que jo he crescut i bé, no? Això m'ha ajudat també a... Són cançons que jo, de xicotet, em van arribar molt i m'ajuda a explicar com el protagonista sent aquestes cançons, no? Però també com has llegit, doncs, està la banda sonora també de les mares, no? Que també és la música que també escoltaven quan eren joves, no? Tot aquesta emergència contracultural dels anys 70, no? que les va absorbir, les va fer canviar de manera de pensar, les va obrir un món nou, no? Sí que la música ens va obrir noves finestres a entendre la realitat, no? I és un poc el que he intentat escriure. Em deixes que lliga, perquè també parles de Canal 9, també. També, sí. No, és que no deixes de parlar de res. Mireu, diu així. Després de 12 anys d'acomodament, desmobilització i desencís de l'electorat socialista, Rita Barberà ha aconseguit l'alcaldia de València amb un pacte enverinat amb el regionalista González Lizondo. S'acabava el temps de la modernitat kitsch del PSPB, exemplificada per la paella russa de Joan Montleón. La fi del programa anunciava el canvi d'època a la radiotelevisió valenciana. Canal 9 ja no seria la tele de socialistes, sinó la dels populars. Era el pare de la Marta qui ens ho recordava. Quines penques! El Lerma. Sabeu què? Preferisca els del PP, almenys ells van de cara. Així va ser. 3 anys més tard, l'alcalde de Benidorm, casat en converses telefòniques relacionades amb el cas Naseiro, es proclamava president de la Generalitat. Podria seguir, no te desperdici la novel·la. Els tenim així, a Lerma i a Zaplana, sí, els dos. Sí, són un poc protagonistes. Sí, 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 sí. És com si Arranca Pins hagueren llegit la novel·la abans de, no? Sí. Per això et deia, és una crònica política també. Sí, és que, com deia, l'època és molt interessant, no només pel que en diem a nivell global, sinó a nivell local, no? El País Valencià pensa que pues, això, és l'època, són els anys en què canvia el govern socialista, el govern popular, és un canvi d'època molt brusc que nosaltres vam viure de xicotets. No sé, és que nosaltres amb el grup el vam formar l'any 93 i sempre hem estat amb el PP, fins ara, no? És... Així que... Quina condena! Sí, és un poc avorrit, no? I explica un poc que, doncs, aquesta època també a través dels pares. Aquest és el pare de la Marta que explica això, explica aquestes frustracions un poc de la transició i com aquestes grans esperances
que tenien el pare del protagonista, les mares del protagonista, la mare i la tia, les grans esperances de canviar la societat i de crear un País Valencià lliure, doncs es van estimbar, no?, a poc, i es van anar diluint fins que amb el PP, doncs, va... Doncs, el llibre ja té una crítica, Joan Josep Isern, molt bona, el posa molt bé, tant el llibre com a... Perquè hem de dir que el llibre és el primer volum d'una nova editorial. És fantàstic que hi hagi gent que tinga ganes, amb la que està caient, no?, de posar nous projectes d'empeus. Bé, Isern el diu, et diu dues coses que subscric totalment. Una, caldria fer una llista musical a l'Spotify, perquè llegir la novel·la amb les cançons de les que parla des de la primera pàgina fins a l'última ha de ser un plaer. I dos, et diu, acaba dient-te, Xavi, hauràs de preparar-te per a quan ara a les entrevistes et pregunten els amics són els Obrim Pas? Ivan és Xavi? No. Un adolescent que que en el 92 s'està plantejant-se posar en marxa un grup de rock, un poc tímid o introvertit, o... Caram, ens agrada trobar el Xavi a les pàgines del llibre. No, la meva història és bastant diferent a la del llibre. Té algunes coses en comú, i evidentment hi ha moltes, sí que hi ha moltes coses de mi, no? És un, tots els llibres al final parlen de nosaltres, no? És com indica el títol, no? Igual que totes les cançons que fem al final estan parlant de nosaltres, però és un món de ficció basat en les vivències i en les esperances que nosaltres vam viure en aquesta època i en les en aquestes ganes de, o en aquest intent d'aprendre a viure, no? Que tots hem viscut quan som adolescents, no? I evidentment hi ha moltes referències a cançons, nostres també, no en forma de cites de cançons, sinó hi ha versos de cançons mesclats en les pàgines, perquè jo m'he dedicat tota la vida a fer cançons, les cançons formen part de mi i formen part també del llibre, no? Quan tu fas cançons et passava com a Ivan? Sí, em passava com a Ivan. Tot això sí que estava bastant... Passava com a Ivan, intentava... aprendre a fer cançons, que és molt complicat, no? I sobretot quan eres adolescent, espera, no? Espera un moment, mira el que diu Ivan, va? Diu, tant se'm donava que els acords em recordaren una altra cançó. Tots estem fets de melodies d'altres, d'imatges d'altres, de paraules d'altres. Tots formem part de la biblioteca col·lectiva que s'ha anat forjant als nostres cervells de generació en generació. Que bonic. Sí, perquè a vegades tenim manies de dir, és que aquesta cançó se pareix molt a l'altra, no sé què. Bueno, quan estem al principi del grup sempre hi havia un del grup que deia, és que aquesta cançó se pareix molt a no sé què. Bueno, no sé, no ho havia pensat, no? Però l'important és que està així de mi aquesta cançó, ens agrada, té força, i al final totes les cançons es pareixen, no? I tot és un llenguatge que tot està relacionat, i això és el bo també, no? Que anem reinventant allò que ja existeix, que a nosaltres ens ha impregnat, no? Escoltem una cançó, ens arriba al cor i al cap d'uns anys aquesta cançó forma is amb altres cançons que hem escoltat en forma d'altres cançons o altres històries, no? Xavi, el hashtag del programa és que vols cremar. Tu què vols cremar? Estes falles o en general? Cada dia? Bé, cremaria moltes coses d'esta societat i, bueno, sobretot, tot allò que ens està enfonsant, no? Este individualisme, este neoliberalisme, esta voluntat només de... este progrés sense cap sentit, no? De fer acumular, cremar, destruir, i intentaria de les cendres construir aquesta alternativa que estem fent entre totes i tots i que cada vegada no només és més possible, sinó és més necessària i sobretot cada vegada hi ha més gent que se suma i que, bueno, que la fa més viable, no? Així que és possible i, bueno, no es tracta només de crear, sinó també de cremar, sinó de construir. De construir. Doncs cremem aquesta individualitat, perquè segurament de forma col·lectiva serem capaços de construir moltes més coses. Mireu, totes les cançons parlen de tu, jo vaig dir, caram, parlarà de mi? I vaig, sí, parla de mi. Però estic convençuda de que quan llegiu la novel·la del Xavi Sarrià,
arribareu a la mateixa conclusió que jo, i és que totes les cançons i la seva novel·la parlaran de vosaltres. Xavi, gràcies per estar avui ací i per regalar-nos aquesta novel·la tan recomanable. Moltes gràcies, espero que la gaudiu. ¿Vostè qué cremaría? ¿Nosotras quemaríamos? Espinacas. Las espinacas. ¿Vostè qué cremaría? Jo cremaria molts polítics. Està clar que sota el lema "Què vols cremar?" podríem convidar tanta gent, tants col·lectius al programa que avui fem des d'Arrancapins, però mireu, hi ha un col·lectiu que té molt a cremar, perquè li estan llevant allò que més estima, allò que té relació amb els seus fills. Parlem del col·lectiu que defensa el Cremona. Tenim l'honor d'estar amb Javi Parrilla, que és el president de l'AMPA del CEA Cremona. Després de 27 dies de tancament, com es porta? Mal. No, la verdad que se lleva, porque nosotros nos hemos propuesto que un objetivo y hay que llegar al objetivo, o sea, si no, no valdría esto. Ahora se acercan las matriculaciones y es un poco complicado, porque ahora los padres tienen que elegir. Tienen que elegir por un colegio que en realidad no existe. Entonces, claro, no existe porque no saldrá en el mapa escolar. Entonces, bueno, lo van a elegir igual y entonces esperamos pues conseguir una habilitación porque hay gente que lo demanda, ¿no? Hay padres que lo demandan. María José Catalá se aferra a que no hay niños y nosotros queremos reunirnos con ellas para demostrarle que hay una demanda de 30 niños y que ya está bien de que nos traten como números. Somos personas, hay niños, hay padres y estamos en un colegio que nos gusta y queremos disfrutarlo. Anem a veure, crec que comentàvem quan vam parlar per telèfon que les falles anaven a ser una mena de prova de foc de la lluita del Cremona, perquè molts de vosaltres sou fallers. Jo, jo sé fallero. Més lluny, no? No, se lleva bien, no, a ver, he dicho mal, pero se lleva bien porque, por ejemplo, hay actos como esto, o sea, hay colectivos que te dicen, ven con nosotros. El otro día fue Dani Miquel y Álvar Carpi a hacernos un concierto. Esto es una maravilla, o sea, se lleva bien porque culturalmente el otro día fue Corpi Volta, unas chicas de Clown. Y gracias a esta gente se lleva muy bien, porque hay gente que nos está arropando y gracias a eso es más fácil llevarlo. Pero, claro, queremos llegar al objetivo. El objetivo es una reunión para explicarle a la consellera que nosotros sí que tenemos la solución a un problema que ella ha generado. Es nega a rebre vos. Es que sí, crida la atención que el objetivo siga poderse reunir amb aquel que decidís eliminarte. Sí, sí. Nosotros no hemos dicho de que si no nos la das, nos dejamos encerrar. No, eso sería un chantaje. Nosotros lo que queremos es vamos a dialogar, porque igual tú no te has dado cuenta de una cosa y te lo queremos decir. Cuando ella dice líneas escolares, nosotros decimos línea de entrada. No tiene nada que ver. A nosotros nos prohíbe el año que viene crecer como colegio. Igual no se ha dado cuenta de eso. Y igual no se ha dado cuenta que hay 30 niños que quieren venir al colegio. Si es así de sencillo, pero ni nos han llamado, ya hemos hecho tres propuestas de querer hablar con consellería, los niños también lo han hecho con su puño y letra, con lo cual no solo no ha escuchado a los padres, sino que tampoco ha escuchado la voz de los niños, y entonces llega un momento que nos encerraremos en cualquier sitio que nadie vendrá a tirarnos. Yo creo que ya está bien, hay un gasto, hay una suciedad, y somos limpios, estamos ahí haciendo cosas de que no nos tocan, pero yo creo que no es un colegio un sitio para encerrarse. Pues vamos a reunirnos, si no estamos diciendo nada más. Luego también queremos nuestra construcción. Cuando tengan que hacerlo, pues se hará. Pero es lo único que pedimos, diálogo para ver por qué siguen RQR. ¿Per qué penses que hi ha eixa negativa per part de conselleria? Porque no hay argumentos. O sea, cuando alguien no quiere solucionar algo, no quiere reunirse. Porque cuando uno te dice esto es así, nosotros ya nos hemos reunido dos veces anteriormente de esta norma. Una sin cita y otra con cita. En las dos nos han dicho lo mismo, le hemos expuesto los argumentos y nos han dicho en los dos lo mismo, que es que nos hemos ido a una manifestación cuando Fabra estaba inaugurando un colegio, el número 10. Y, o sea, después de estar media hora explicando que nuestro proyecto es bueno, que estamos en la comunidad de aprendizaje... El problema es que protesté. Y que nos diga que, claro, que cómo nos van a dar ahora la línea de entrada, porque entonces otros colectivos también habrá que dárselo. Pues vale. Pero no nos han dicho, mira, que es que no, porque 2 más 2 son 4. No, nos han dicho que hemos ido a molestar a Fabra. Vale, es que no, me sobran palabras. No. Y eso lo han dicho dos personas de consellería. ¿Algú podría explicar-li a la consellera Catalá
que la protesta, s'arriba a la protesta, la consellera Català i el govern, arribem a la protesta quan no hi ha manera que els governants dialoguen i facin les coses bé, és que ens estalviaria molt d'esforç i molt de sacrifici. Javi, vos sentiu recolzats? Fa no res el Xavi Sarrià volia llançar al foc l'individualisme. Vos sentiu suficientment recolzats? Penses que la resta de col·lectius que tenim cadascú la nostra lluita, hauríem d'estar més amb vosaltres? S'hauria de fer alguna acció conjunta? No, nosotros deberíamos también estar con vosotros y todos deberíamos de estar todos, como ahora, por ejemplo, que he visto a la Asociación de Víctimas del Metro, y todos deberíamos de estar, los yayoflautas, los de las hipotecas, recolzament, per parte de la consellera, nulo, ninguno. Clar, pero por parte de las asociaciones y de la gente de la calle, todo. Nosotros ahora queremos proponer de que todos los viernes en todos los colegios de España haya un encierro simbólico con cada uno con su problema, pero que a raíz de lo que está haciendo el Cremona, que esto no sirva para que se acabe el encierro y ya está. No, hay muchos problemas por ahí y deberíamos de decirlo. Pues cada uno, de la manera que crea, un encierro parcial o total, el viernes se encierra en su colegio para decir la consejería, no solo está el Cremona, somos más colegios. Igual lo que falta es despertar, ¿no? A veces estamos un poquito en el sofá viendo tantas y tantas noticias y tanta gente imputada que no despiertas hasta que realmente te toca. A nosotros nos ha tocado ahora y ahora estamos despiertos. Pero ¿qué pasará dentro de unos años? Yo hay una jugada que me la veo clara. Posiblemente en 2-3 años, si sigue el Partido Popular con su mayoría absoluta o otro partido, y si no acordaros, infantil, tiene toda la pinta de desaparecer, porque no es obligatoria, con lo cual es un ahorro. ¿Y tal? ¿Quién irá infantil? ¿Los de la concertada o los de la guardería que tengan dinero? Pues volvemos un poquito a años A. Podria ser així. A banda d'implicar aquesta acció dels divendres simbòlicament, bé, comentàvem que ahir a través de les xarxes es vam assabentar que la Plataforma per la Llengua Catalunya convida centres a que donen suport al Cremona. Això podria ser l'espurna que farà saltar el problema que té l'ensenyament a nivell global? Es ahora cuando tenemos que aprovechar, el grito del Cremona para aprovechar y eso, y continuar con esta, no batalla, es que tampoco es batalla, es simplemente reclamar resistencia. Sí, sí. Resistencia davant una agresión. Sí, ahí está, tú lo has dicho la palabra, es que resistencia ante una agresión, porque realmente nosotros somos un colegio de tres líneas, nos quitan dos líneas, y no protestamos, porque pensamos que, bueno, vale, bien, igual es un incremento de gasto con las aulas prefabricadas, pero nos quitan la línea de entrada. La línea de entrada es no dejar crecer a un colegio. Es matar a la escuela. Está habiendo un gasto de 20.000 euros mensuales por nuestro colegio. En 7 años, si sumamos, o sea, si multiplicamos, salen dos colegios construidos. Pero ¿qué pasa cuando realmente el que tiene que construir ese colegio no lo quiere construir? Pues quita la línea de entrada, pone nerviosos a los padres tarde o temprano nos iremos de ese colegio, viendo que no va a crecer y no tiene vida, y cuando seamos 200 o 300 alumnos, consejería dirá, os reubico. Nunca va a decir que se cierra, siempre dirá, os reubico. Y nosotros queremos no llegar a esa situación. Si realment és un problema del Cremona, en concret, i de tants altres centres que comencen a mobilitzar-se, però anirà estenent-se a tots els centres. El proper 29 es prepara una gran mobilització en defensa de l'ensenyament públic i en contra de la desaparició de moltes línies infantils. Sí. Què espereu d'aquesta data? Ojalá esperáramos mucho. Yo soy un poco... todo lo que es por parte de consejería, pesimismo. Todo lo que es por parte de la gente, optimismo. Por parte de consejería, pesimismo. No se dan cuenta, no es como la marcha de la dignidad que vamos a hacer ahora, el día 22, que vamos a ir a Madrid en autobuses. Pues por parte de la gente, mucho, espero mucho. Claro. Por parte de la administración, que decidan ellos. Javi, ¿qué vols cremar? Pues quiero cremar las actuaciones que han tenido algunos políticos en la falta de respeto y pensar que somos números y no personas. En eso, en las actuaciones de algunos políticos, en muchas actuaciones que estamos viendo con vosotros, con los de la víctima del metro, con nosotros, con los de las hipotecas, con los de las preferentes, a esas actuaciones sí que las quemaría. Doncs estem omplint la foguera amb el que portem de programa. Javi, moltes gràcies per estar ací.
Tant de bo acabi aquest tancament perquè la consellera vos rep i arribeu a un acord. Gràcies a vosaltres. Vostè què cremaria? Jo cremaria la injustícia en tot el món. Tu què cremaries, Candela? Un ninot. Les falles es poden viure d'una altra manera. Són perfectament compatibles amb la lluita, amb la revolta, amb la reivindicació. És més, juraria que en el seu origen haurien de ser totes així. Com que no ho són, des de fa uns anys, diferents col·lectius han anat conformant tota una sèrie de maneres de viure les falles ben diferents. Mireu, m'acompanya Lluïsa Cifre, ella és membre de Car Revolta. Hola, Lluïsa. Hola, Reis. I anem a parlar amb Lluïsa d'aquesta altra manera de viure les falles, no? De les falles combatives populars, de què feu a Car Revolta, de què és això de la desplegar. Què és això de la desplegar? Bé, la desplegar és una iniciativa de les falles populars i combatives, en principi a Ciutat Vella, però que s'ha extès un poc per la ciutat, i nosaltres és el primer any que participem. És traure la crítica als balcons de les cases, no? Aleshores, com que a Car Revolta tenim molts balcons, no? Pensàrem en participar enguany, hem emplenat els balcons de Car Revolta denunciant la situació en la que ens han deixat el govern valencià sense cap mitjà de comunicació en la nostra llengua. Per tant, la pancarta principal, no? Que és l'última cosa que desplegarem, és segant cadenes, hi ha una corbella que cega totes les cadenes, no? que hem tingut i que ens hem quedat sense elles. Està Canal 9, Nou Ràdio, la TV3, vull dir que ens han deixat Catalunya Ràdio, està a les 4. Després, la resta tenim, tot està ple de televisions de diferents tamanys, no? En les quals està pues, la denúncia de la corrupció, de la política actual, de totes aquelles coses que ens hauria agradat poder veure per la nostra televisió i que ja no, ni hem vist ni podrem veure mai, no? I no podrem veure de moment. Esperem que sí. Sí, esperem que les tornem a veure. Aleshores, les tenim ahir a tots col·locats, tenim el Calatrava, que ens la clava i ha fet, igual que el PP, que ha fet el país com el seu trencadís, és a dir, hi ha tota una sèrie, tenim el Fabra darrere dels Barrots, vull dir, tenim ahí tota una sèrie. Quin itinerari et recomana? El Xupetí de Canal 9, també el tenim allí. Quin itinerari hem de fer per a no perdre'ns tot això que estàs contant-nos? Poseu-vos davant de la façana de Car Revolta i ahí aneu fent el seguiment, no? Hi ha una iniciativa que és nova, que l'altre dia intentava explicar-la i no sabia ben bé com dir què és això de la Junta Solar Fallera. Doncs enguany ens hem posat en contacte tots els col·lectius que per diferents barris de la ciutat estem tractant de fer unes activitats més populars, estem tractant de tornar des de les nostres possibilitats, no? De tornar a la part de les falles més populars, més crítica, fora dels circuits oficials, no? I estem fent actes en molts barris de la ciutat. El que hem fet és posar-los en comú i hem fet un cartellàs en el qual apareix el programa de les falles populars alternatives i combatives de tota la ciutat. Ahí està des del Cabanyal, Benimaclet, el Terra de Benimaclet, la Dàlia de Mislata, les falles populars i combatives de Ciutat Vella, Car Revolta, vull dir, estem el cartell amb les activitats. I això de Junta Solar Fallera anava un poc perquè el que aprofitem estos col·lectius són els solars inhabilitats a la ciutat, que tenim tants, no? que no es poden utilitzar, i és una reivindicació dins de Ciutat Vella de la utilització d'aixòs solars, també en el Cabanyal, i per això aquest nom, no? De Junta Solar Fallera, que és el que utilitzem avui mateixa, utilitzem un solar per a fer el concurs de paelles, de les fa poco, de les falles populars. Fa poco és falles popular i combatives, que és en Ciutat Vella. Alguns dels seus actes es fem a Car Revolta. Car Revolta fins ara un poc acollíem, no?, alguns dels actes de les fa poco, i enguany hem donat un pas més enllà i participem més activament de la festa
programant les nostres coses. Resulta que són positius perquè algú, des de fora, sobretot, la gent que ens pugui veure de comarques on no, sé, on no hi ha falles, la imatge que té és la de la Fallera Major, el seu seguici, la Junta Local, no la Solar, la Junta Local Fallera, el preciosisme... De dir, ah, són quatre joves, no? Però quin és el seguiment? Perquè cada volta... any en som més, vull dir, som tot un col·lectiu de gent que fa anys en anàvem, no? De la de ciutat, arribava a les falles i pegaves a fugir perquè era on es ficassi. I fa un, ja fa prou anys que hi ha tot un moviment de dir no, jo em quede, no? I anem a programar coses que ens agraden, vull dir, anem a tornar a l'esperit inicial de les falles, no? Anem a fer falles més populars, més crítiques i coses més participatives per a qui vulgui estar. Aleshores, en un principi, aquestes activitats intentaven fer-se de manera coordinada per a que la gent anara un dia a Ciutat Vella, un dia a Benimaclet, un dia al Cabanyal, i ara es queda tan gran quantitat de gent i vol participar d'estos actes que és al contrari, estem simultanejant per a donar les activitats per a que la gent pugui anar a diferents llocs perquè si no, no es pot, no n'hi ha prou. Per exemple, els tiquets de la calçotada que fa les fa poc el dimarts, ja fa un mes que s'acabaren. És a dir, que la gent, hi ha molt de reclam i hi ha molta participació, moltíssima. El divendres el cercatasques de les fa poc tenien cercatasques, que era un recorregut pels diferents centres socials i culturals de Ciutat Vella, i al mateix temps a Carrevolta teníem, després de la desplegada, el concert de Lilith i Dionís, i estava petada una cosa i petada l'altra, és a dir, hi ha per a tot, hi ha molta gent que es queda cada pot ser vegada més. Potser això és el secret. No ens hem de sentir expulsats. Segurament el poder establert voldria expulsar-nos a tots aquells que no veiem el món com ells ordenen que ha de ser. El secret està en quedar-se i apropiar-nos d'allò que és nostre. En aquest cas, la ciutat i la festa. I les falles. Efectivament. Lluïsa, què vols cremar? Doncs nosaltres cremaríem la corrupció, cremaríem la manipulació, cremaríem la repressió que estem patint i les polítiques repressives i antisocials, cremaríem en este cas que estem parlant de falles i de la cultura, aquesta ocultació, aquesta persecució, aquesta limitació que estem patint tots els col·lectius que tractem de normalitzar lingüísticament i culturalment aquesta ciutat i aquest país. I aquesta festa. I aquesta festa. Doncs Lluïsa, a la foguera tot això que acabes de dir-nos. Moltes gràcies. A vosaltres i força. ¿Vostè què cremaria? Los políticos actuales, los que hay ahora, que devuelvan todo lo que han robado, y me da lo mismo que vayan a la cárcel que no, pero que devuelvan todo lo que han robado. Yo cremaría a los corruptos. Per més que el poder establert, que el govern local i de la comunitat valenciana, del País Valencià, ens vulga fer creure que en falles ho oblidem tot, per més que vegem votar l'alcaldessa Rita Barberà i els polítics de torn al balcó de l'Ajuntament, la realitat és que hi ha molts col·lectius al país que viuen les falles portant a la motxilla la seva lluita, en alguns casos, de molts anys, com és el cas de l'Associació de Víctimes de l'accident del metro del 3 de juliol. Beatriz Garrote, molt bon dia, bona vesprada ja, quasi. Sí, i gràcies per estar ací amb nosaltres, amb Mil de Nou. Quan has arribat t'he dit quina és la situació, perquè em fa la impressió que en els darrers mesos ens alegrem molt de les notícies que ens arriben, però tampoc arriba ninguna gran bona notícia que tots esperaríem. ¿Cómo está la situación a los tribunales en este momento? Bueno, en este momento hay una instrucción abierta. Nos ha costado 6 años volver a reabrirla porque, bueno, pues la juez del número 21, doña Nieves Molina, que es la encargada de la instrucción, en su momento la única responsable que vio fue el conductor y se negaba a que hubiera información nueva que ha habido importante durante estos 7 años y medio. No parecía darle importancia. Pero ha sido muy, muy positivo la denuncia que llevó a Fiscalía pidiendo que se reabriera porque era evidente que había nuevas pruebas y nuevos motivos para abrir la investigación. Audiencia Provincial así lo consideró en un auto muy demoledor, donde decía que además a las víctimas había que escucharlas, que no había que
hacer doblemente víctimas después de haber sufrido el accidente, que encima se les negara las respuestas por parte de los tribunales, y en este momento pues es muy importante que esté esa instrucción abierta. Aunque la jueza siga apostando porque no hay nada nuevo que investigar, ya estamos viendo testimonios donde se pone de manifiesto pues que, por ejemplo, la lectura de datos de la caja registradora se hizo sin ningún tipo de garantías, y porque FGV se empeñó en hacerlo deprisa y corriendo esa misma noche sin presencia judicial de ningún tipo. Ha habido testimonios también que han dicho que los mantenimientos estaban distanciando, se hacían con mucha dificultad. Se ha habido testimonios que dicen que hubo que los sistemas de amortiguación que provocaron probablemente el vuelco fallaron ese día, que había una avería que no se había resuelto como tocaba. Entonces es muy importante que esa información, que en la primera instrucción no se dio, no pudo salir a la luz, pues que en esta segunda oportunidad se tome el tiempo suficiente, que es lo que también le venimos reclamando a la jueza, sin que parece que esté muy por la labor, pero bueno, que se tome el tiempo necesario para que realmente sea una investigación que analice todas las causas y que sepamos por fin, 7 años y medio más tarde, por qué ocurrió el accidente, y que se depuren todas las responsabilidades del mismo, ¿no? Per exemple, no fa massa també sabíem que no havia desaparegut tot el material, és a dir, tots els vagons ensinistrats que pensaven que s'havien retirat, havien desaparegut o que se n'havien desfet d'ells, resulta que no, i podrien ser proves o podria aprofitar per a la investigació, no? Sí. Sí, hubo material que no se destruyó, que se quedó como piezas de repuesto, y ahí está, y que bueno, probablemente pueda servir también para dar más luz sobre qué ocurrió en el accidente, y sobre todo pues bueno, que se pidan informes sobre, por ejemplo, uno de los nuestros que siempre hemos denunciado es el tema de las ventanas, que al caerse fue lo que provocó tan alta mortandad, pues que se vea qué informe validó ese cambio de ventanas, si se hizo los estudios suficientes para garantizar que el cambio seguía siendo pues según normas de fabricante para aguantar el golpe en caso de un accidente, como en nuestro caso fue que no resistieron. En fin, que se haga un análisis exhaustivo de todas las cosas que pudieron provocar 43 muertos, ¿no? Que es un número de muertos exageradamente alto cada vez. O sea, hay muchísimos descarrilamientos por velocidad en las redes ferroviarias en España, y jamás nunca se han producido unos muertos tan numerosos como en nuestro caso, ¿no? Entonces, simplemente la velocidad no explicaba el accidente, y es muy importante que en esta segunda oportunidad se pueda analizar toda la información. Gràcies al treball que esteu fent durant aquests anys, durant tants anys, sí. Hem sabut que va haver una comissió que va ser un paripé, que es va pressionar, que vaja, que hi ha hagut totes les irregularitats imaginables. Ara ja no ens estranya, perquè en els darrers anys han passat tantes coses que veiem que tot és irregular, o sembla que hi ha tanta cosa irregular. Mm. Penseu que no pot tornar a passar? És a dir, que el fet de desvetllar el que va passar solventarà o evitarà que torni a intentar amagar-se informació? Pues ojalá fuera así, pero yo lo dudo, porque en este momento las responsabilidades políticas siguen sin asumir en ningún momento todo ese desastre que fue la comisión parlamentaria. Hubo un informe de una asesoría de comunicación que decía qué es lo que se tenía que decir y que preparaba las respuestas, y nadie desde el gobierno valenciano ha respondido de este informe, ni ha dado ninguna explicación a los valencianos de por qué se utilizó dinero público para preparar una comisión parlamentaria en la que los trabajadores de FGV llevaban un guión sobre lo que tenían que decir. Tenían de antemano las preguntas que iba a hacer el Partido Popular y unas posibles respuestas a aquellas preguntas que el informe preparaba que podía hacer los grupos de la oposición. Es algo muy grave que se vulnere de esta forma un instrumento parlamentario que está hecho precisamente para proteger a las víctimas y para demostrar a los ciudadanos valencianos qué es lo que ha pasado en un hecho tan grave como el accidente, que se prepare y se manipule ese instrumento, ese mecanismo de democracia. Es algo muy grave, y nadie todavía en el gobierno valenciano ha dado una explicación sobre ese informe que se contrató. Parlant de les vostres forces, sou l'exemple, el paradigma, o no sé com dir-vos, no? Del que és la lluita amb tot el dret a reivindicar, i també exemple de resistència, de no defallir, sí. De quan éreu 10, dir tant fa,
fins a arribar a tindre la plaça plena, fins a arribar a tindre tot el món amb vosaltres. Sí. Com es fa això? Pues mira, la verdad es que no lo sé. Yo alguna vez cuando lo pensamos todavía nos sorprendemos mucho de cómo hemos podido aguantar 7 años y medio, bueno, ya casi 8, porque realmente cuando decidimos salir a la plaza fue porque no nos dieron absolutamente ningún motivo para poder decir, bueno, es que nos han dado esta explicación. No, es que no nos dieron absolutamente nada. Nos dijeron que el único responsable era el conductor y que todo estaba bien hecho. Nosotros pensamos, bueno, pero es que han muerto 43 personas, si las cosas estuvieran bien hechas no estaríamos aquí. Dijimos, bueno, es que esto no lo podemos manejar, no podemos quedarnos con esta respuesta porque no nos es suficiente. Y dijimos, vamos a salir a la calle cada día 3. Yo creo que ninguno de nosotros era consciente en ese momento de que íbamos a estar 7 años y medio cada día 3 con esta mochila carga, con esta mochila cargada, Y con esta lucha a cuestas, pero la verdad es que, bueno, poco a poco, cuando éramos 10, como tú dices, sí que recibimos siempre el apoyo de ciertos sectores. Pues hubo un homenaje muy bonito en el que participó Brimpass, que estaba hace un rato con nosotros. También se juntaron el mundo del teatro a hacer una obra muy, muy bonita. Entonces, precioso. Pues con la Unión de Periodistas nos dio un premio. Entonces, todos estos apoyos puntuales durante estos 7 años y medio nos dieron las fuerzas suficientes para además pensar que no estábamos locos, que no estábamos solos, que lo que estábamos haciendo era muy importante porque no estábamos solo tampoco defendiendo la memoria de nuestros familiares o el derecho de nosotros como ciudadanos, sino que cualquier valenciano podía haber ido ese día en el metro, y considerábamos que es que como sociedad un hecho tan grave no podíamos asumir que se le diéramos carpetazo y ya está. Tenía que haber alguien que luchara porque este tema se resolviera dignamente, y vimos en ese momento que éramos nosotros o no éramos o no iba a ser nadie, ¿no? Que los políticos no estaban dando la talla y que había que estar ahí. Y ahí hemos estado 7 años y medio hasta que, la verdad, el programa de Salvados fue muy, muy importante para nosotros, porque aunque ya había medios de comunicación valencianos que se habían dado eco de esta noticia, pues la verdad es que no había llegado a la sociedad valenciana el mensaje como llegó en el programa Salvados, que tiene una potencia increíble. Y en ese momento, pues bueno, la verdad es que el apoyo que hemos contado de la ciudadanía ha sido increíble, como nos han apoyado y como nos han respaldado. Y ahora, pues bueno, sentimos que esto hay que llegar hasta el final, ¿no? Suposa que vos dona forces, ¿no? Molta força. Per a seguir. Sí. Doncs, de veres, un no pot parar-se a mirar ninots preciosos o preciosistes com si res passara, perquè com han arribat les festes, el món es paralitza i ja no tenim problemes. És compatible ser faller i estar en l'associació de víctimes del metro. Per supost. Sou fallers? Sí. Algun de nosaltres sí. Sí, sí. Sí? Sí. Clar, i és que és compatible la revolta, la reivindicació i la festa. Faltaria més. Més en una festa que en el seu origen és pràcticament això, reivindicació i crítica. Mai més podrem deixar-los sols, i des de fa molt de temps són exemple per a cadascuna de les lluites que són la mateixa dels ciutadans del País Valencià. Beatriz, moltíssimes gràcies per estar ací. Gràcies a vosaltres. Que llancem el foc, què vols cremar? Bueno, yo lo que quemaría el accidente, ¿no? Y que el humo nos devolviera esos cuerpos sanos, pero como eso es altamente imposible, yo creo que lo que deberíamos de quemar es la indiferencia al dolor humano. Como sociedad creo que tenemos que aprender a que cuando ocurra un hecho tan trágico como este, o sin ser un hecho especialmente tan trágico, como por ejemplo el dolor que están sufriendo ahora los dependientes, que les están arrinconando y les están haciendo la vida muy, muy difícil, o cómo están pisoteando todos los derechos de la educación, como nos contaba antes el compañero de Cremona. Creo que como sociedad tenemos que aprender a pedir explicaciones y a hacer que nuestros dirigentes respondan hasta estos hechos. Pero sobre todo lo que quemaría es la indiferencia de esa gente que precisamente tiene la responsabilidad en sus manos de hacer que las cosas cambien. Quemaría la indiferencia del gobierno valenciano, que sigue diciendo que está con unas víctimas a las que ha dado de lado desde el momento cero, y que aún así sigue diciendo que siempre ha estado con nosotros. Y cremaría también a los que tienen la capacidad de llevar a esa gente ante los tribunales y se resiste muchas veces cuando el que tiene que juzgar es la fuerza, el que es, digamos, el acusado es el político. Creo que los jueces ahí flaquean un poco, y eso es lo que quemaría, la indiferencia sobre todo de los que nos gobiernan y los que nos juzgan, que sean más conscientes del dolor del ciudadano y que sean capaces de construir una sociedad donde ese dolor sea escuchado y atendido.
Doncs el que dèiem, no hi hauria prou foguera si de veres poguérem cremar tot el que avui està passant per Mil de Nou. La indiferència al dolor humà i la indiferència, sobretot del govern valencià, a la foguera. Gràcies, Beatriz. Gràcies a vosaltres. Vostè què cremaria? Jo a la Junta Central Fallera, en su totalitat. Parlem des de fa estona de la reivindicació i la festa, de com són de compatibles. Però mireu, no és nou d'ara. Ja fa molt de temps i en origen la festa de les falles, de l'equinoxi, té a veure amb això, amb la lluita de la vida i la mort, dèiem, i en origen les falles amb la reivindicació, la sàtira, la crítica al poder establert de cada moment. I això ho sabem, entre d'altres coses, gràcies a l'Associació d'Estudis Fallers, un grup d'estudiosos i fallers, i d'estudiosos de les falles, que des de fa molts anys s'entesta en que aprenguem un poquet més, que gràcies a ells sabem com eren les falles a la República, com es va viure el bicentenari de Darwin a les falles, sí. Sabem tantes i tantes i tantes coses. Ens acompanya, tenim el plaer de comptar amb el president de l'Associació d'Estudis Fallers, Jesús Peris. Molt bon dia. Bon dia, com va? Dèiem que no és nou això de la reivindicació en el món de les falles. No, clar que no. És sobre les... Viure les falles d'una altra manera a com les coneixem. Exacte. I això és un poc la paradoxa, que realment, d'alguna manera, els més tradicionals són falles com aquesta que tenim darrere, falles com Arrancapins, que són les que estan recuperant, a banda de ser una falla que fan els propis fallers, una falla artesanal, una falla pensada pels fallers i amb aquest sentit de sàtira i de subversió real. Hem de pensar que les falles en realitat no són la festa patronal de la ciutat, vull dir, és la festa que la gent, que el poble, va escollir d'entre les festes de l'any com a la seua. I precisament ho va fer perquè era la seua expressió. Al principi la relació del poder municipal amb ella era de pràcticament d'intentar eliminar-la amb arbitris. L'any 1886 no se plantaren falles. Entonces, en determinat moment, i quan a més se comença a entendre que les falles són un element identitari important, comencen a combinar el palo en l'almoina, no? Exactament. O la dádiva. Exactament, el palo i premi. I d'alguna manera comença el control, també comença la festa a estendre's en tota la ciutat, a fer-se de veres. O sigui, no, les falles són interclassistes en tant que n'hi ha falles de diferents classes socials. I ahí comença a fer-se una festa més institucional i més diversa. Però l'origen és un origen carnavalesc, espontani, de lliure expressió. I encara, bueno, com tu has dit, fins a la República, en realitat, les falles de la República eren unes falles extremadament plurals, diverses. N'hi havia falles més conservadores... Però n'hi havia moltes falles que celebraren amb l'alegria corresponent la caiguda de la monarquia, per exemple, que això és molt bonic de veure. Les falles, malgrat que ja no eren aquestes falles espontànies que se pensaven de febrer per a març, continuaven sent molt diverses. En això, i si vols parlem més després, si vols, la Guerra Civil és el que marca un abans i un després real. I l'aparició de Franco, bueno, l'aparició per dir-li d'alguna manera. El franquisme acaba... de posar-li el collaret a les falles? Clar, el franquisme refunda les falles, realment. Vull dir, ara la Junta Central Fallera està celebrant en pompa i còctels el seu 75 aniversari, clar, 2014 menys 75, 1939. Vull dir, la Junta Central Fallera se funda com si no n'hi haguera res abans, ignorant la institucionalització anterior. Abans de la guerra n'hi havia un comitè central, es deia així, Comitè Central Faller, que en realitat no era una federació de falles, era un comitè central. Era un lloc on es reunien representants de les falles, però en qualsevol cas era... Per organitzar-se, mínimament. Exactament, per organitzar-se, i era una cosa horitzontal, era una reunió d'iguals. Aquesta idea d'un organisme, d'una Junta Central, jeràrquica, controlada, tutelada des de l'Ajuntament, això té data que és octubre del 39. Octubre del 39. Sí. Com té data també l'aparició de la Fallera Major de la ciutat? Sí, la Fallera Major de la ciutat havia aparegut abans, de fet. La primera fallera és de l'any 1929. Clar, això en realitat té que veure... Clar, n'hi ha una diferent... Bueno, tu conta l'ordre. A veure, va. Això en realitat té que veure en a mesura que les falles es van convertint, de fet, en la festa major de la ciutat, és una ocasió en què les classes populars imiten
costums de les classes altes. Com el Carnestoltes, exactament, com a tantes festes. Clar. Aleshores, la Fallera Major és una espècie, això ho tenim més o menys estudiat, és una espècie de fusió. N'hi ha com dues tradicions que conflueixen. D'una banda, la Regina dels Jocs Florals, s'assembla molt tot el ritual de la banda i d'això a lo que se feia en el segle XIX en la Regina dels Jocs Florals, i d'altra banda el concurs de misses, una cosa moderna, massiva, sí, és de veres. És a dir, de fet, la primera Fallera Major de la ciutat, Mascletà. Mascletà, tremenda Mascletà. La primera Fallera Major de la ciutat és la Miss Espanya Valenciana, vull dir, això. Aleshores, tenia aquest component. El que passa és que, clar, quan sabem que la primera... sí, això és sexista, és tot el que vulguem, però n'hi ha una diferència qualitativa, perquè pensem que la primera Fallera Major que designa Junta Central Fallera és la filla del general Aranda, i la segona també, perquè va repetir. Vull dir, i a partir d'ahí començaria tot aquest seguit de, en què en realitat la Fallera Major es converteix de fet en l'hereua real de la Regina dels Jocs Florals, perquè són les xiquetes de l'oligarquia local la que van desfilant per ahir i mirant des de dalt del balcó el populatxo que celebrava la festa. Mm-hmm. Això... Una altra aparició que també és recent, és la recent des del punt de vista històric, és l'ofrena a la Mare de Déu. Clar. De fet, tinc entès que la Mare de Déu no tenia res a veure amb les falles. Res. De fet, clar, la presència de Sant Josep era una presència... estava, perquè estava, i tenia a veure... de fet, les fogueres eren les fogueres per al sant originalment, però vull dir, hi havia qui anava a missa i qui no, i punt. Eren unes festes essencialment laiques de fet. Llavors, dins del programa nacional catòlic, vull dir, el feixisme entén les falles com a organitzacions de base molt vinculades a la identitat, en la qual cosa són molt rendibles per al seu projecte de societat. El que passa és que tenen el mal costum de celebrar la seva festa justament durant la Quaresma, la qual cosa, per cert, va motivar un cert estirar i arronsar amb l'arquebisbat. Però entonces, necessàriament calia donar-los un vernís religiós molt, molt potent. De fet, l'ofrena comença com un esdeveniment xicotet, testimonial i també jeràrquic, i al final acaba convertint-se en aquesta espècie de... aquesta versió religiosa i folk dels desfiles del 1 de maig. És a dir, en tota aquesta reglamentació, fins i tot de les distàncies entre files i totes aquestes coses. Caram! Sí. Avui estem parlant amb col·lectius que viuen les falles d'una altra manera. Tu deies que Rancapins finalment és una de les falles més tradicionals, no? Perquè recupera el que eren en origen, l'esperit de les falles. Però aquest ressorgiment de les falles viscudes d'una altra manera, amb col·lectius com els que han passat per ací, Carrevolta, sí, les falles combatives, la Junta Solar Fallera, que s'ha posat en marxa enguany, sí, ben graciosa. Penses que això pot condir, pot fer que es gire d'alguna manera, altra volta recuperem o deixem aquest model quasi franquista del que és l'estructura de la festa? Sí, jo crec que sí. Jo sóc de vegades un optimista metodològic, per això estic optimista en... metodològic? Sí, exactament. Sí. Perquè si no... Per exemple, això que estem vivint, estem fent aquesta gravació en la falla darrere, això és meravellós. Vull dir, i això vol dir que al final la nostra societat té aquesta capacitat de regeneració malgrat tot. Mira, d'una banda crec, fins i tot l'ofrena no és un acte que a mi m'agrada especialment, però fins i tot l'ofrena va desbordar el model. Vull dir, avui en dia, com diu Gil Manuel Hernández, és el dia de l'orgull faller. És una espècie de... és una desfilada de gala. Vull dir, avui anem a posar el millor que tenim i anem a passar pel carrer de Sant Vicent. I és de veres que n'hi ha un component religiós en alguna gent, però aquest component identitari està. Després, en qualsevol comissió, per això jo m'he volgut posar avui, a més, així, amb el polar de la meva falla, el Ripal de Beneficència, qualsevol comissió, malgrat tot, resistir d'alguna manera, en el sentit que de casal cap a dins és sociabilitat popular, cacaos i tramusos i bon rotllo. Bon rotllo i mal rotllo de vegades, però la sociabilitat popular l'inclou. Comporta això, clar. Exacte. I entonces, això també està. I després, en efecte, coses com les que has mencionat, les falles populars i combatives, demostren que en realitat la societat valenciana ha entès que les falles són seues i que les falles són això. I que si les falles com efectivament són no ens agraden, això no vol dir que les falles com a element
siga una cosa de la que hem de renunciar. I en aquest sentit, les falles populars i combatives és una demostració molt clara com se poden reinventar les falles des de fora, com fent una espècie de falles contraculturals, acaben trobant-se amb l'origen. I en aquest sentit són això, les falles més tradicionals de totes. Doncs comprovem el que dèiem abans, no? Les falles probablement no siguen aquesta imatge de Rita donant salts en el balcó de l'Ajuntament, sinó l'altra imatge, la de la sociabilitat, la de la gent del poble que gaudix amb una festa mil·lenària. Jesús, moltes gràcies, però abans ens has de dir què vols cremar. Pues cremaria moltes coses, para que estava sentint a Beatriz Garrote i ha dit moltíssimes coses de les que ja estan, les dona per cremades. Entonces jo vaig a cremar a la Junta Central Fallera. Sant Cereta, de dalt a baix? Sant Cereta, vull dir, n'hi ha persones ahí estimables. Diguem-ne que si vols podem cremar el seu president. En efigie. No, anem a... sí, clar. En efigie, cremar el seu president, que és una cosa molt simbòlica i molt ritual. Vull dir, imagina't una falla com aquesta amb un remat enorme en el senyor president de l'Ajuntament de Fallera. Iau, no dones idees, que els d'arrencapins són terribles. Jo crec que estaria molt bé. Val. I, Jesús. I foc en ella. Jesús, moltes gràcies per acompanyar-nos. Gràcies a vosaltres. ¿Vostè què cremaria? Pues cremaríamos unas cuantas leyes de estos últimos años y ahumaríamos a unos cuantos políticos, por ejemplo. No quemarlos, pero ahumarlos bien. Estem arribant al final del programa Què vols cremar? De 1009. Ja ho hem dit abans. No hi hauria prou foguera per cremar tot el que aquesta societat valenciana necessita llançar al foc purificador de l'equinoxi primaveral. Mireu, fa un any estàvem pendents de veure com resolien els tribunals el que va ser un ERO que finalment es va veure injust, il·legal i que va declarar el Tribunal Superior de Justícia de la Comunitat Valenciana la seva nul·litat. Resulta que novament estem en procés d'ERO. En aquest cas, el nostre comitè d'empresa, format per valents i valentes que han defensat la nostra dignitat, està assegut a la taula de les negociacions amb els liquidadors de l'empresa, una empresa a la qual els treballadors, com sabeu, no podem accedir. Avui estem al Centre de Producció de Programes de Burjassot d'Arrencapins, perquè al de veritat no ens deixen accedir, no ens deixen fer el nostre treball. Així portem ja uns mesos. Parlem amb el president del comitè d'empresa, d'eixa colla de valents i valentes que han defensat com pocs comitès els drets dels treballadors. Vicent Mifsud, hola, bon dia o bona vesprada quasi. Sí, gràcies bona, per bona estar vesprada, ací. Bona vesprada. Vicent, anem d'ero en ero. En quin punt estem ara els treballadors de Ràdio Televisió Valenciana? Estem en les negociacions del segon ero, que finalitzaran el diumenge que ve, després d'una setmana, i ahir determinaran quan i com mos tiren a tots els treballadors de Ràdio Televisió Valenciana, perquè una cosa que la societat valenciana ha de saber és que a pesar de que tancaren el dia 29 de novembre, de moment no ens han tirat a ningú. I només en jornals, quan comencen a tirar el primer dia a les persones, s'hauran gastat 20 milions d'euros en jornals de treballadors els que no mos deixen treballar, quan comencen a tirar. Però és que per a liquidar totalment l'empresa, possiblement 150 treballadors continuaran treballant fins a l'any que ve, fins a juny de l'any que ve, per a liquidar tota la societat. Perquè això no és fàcil, perquè les empreses d'este volum i un servei públic com era Ràdio Televisió Valenciana no estava pensada per a ser tancada. A la qual cosa arribarem a un punt en el que el tancament de Ràdio Televisió Valenciana li costarà les butxaques dels valencians més que haver-la mantinguda 2 anys i mig en funcionament. Han dit que era per una qüestió d'estalvi. A tot això, la gent no sé si tampoc sap que estem emetent. Estem emetent la senyal de Ràdio Televisió Valenciana en barres. I per què emetem la senyal de Ràdio Televisió en barres? Perquè si tallaren la senyal totalment i no apareguen les barres, també es tallarien 2 televisions privades que emeten per als nostres repetidors, que són Les Províncies Televisió i Mediterráneo Televisió, que són les que vol afavorir la Generalitat tancant el servei públic però utilitzant els nostres repetidors perquè emeten televisions privades subvencionades també amb diners públics. Que això és l'objectiu i que la gent no sap. I una altra qüestió que tampoc sap la gent és que es tanca Ràdio Televisió Valenciana, no es deixen de pagar els interessos del deute generat durant els últims 20 anys. La qual cosa, enguany,
la societat en liquidació pagarà 100 milions d'euros. Estem oberts o tancats a bancs alemanys pels deutes acumulats. I l'any que ve, 100 milions més. I l'any posterior, 100 milions més. I això són deutes que es van acumular de la mala gestió, no del funcionament de la cadena, sinó per subvencions que a través de Ràdio Televisió Valenciana es donaren a interessos que no eren de funcionament. Per exemple, a equips de futbol, per exemple, el València i el Villarreal van rebre més de 400 milions d'euros de la Generalitat a través de Ràdio Televisió Valenciana. La Generalitat no es podia endeutar en bancs, Ràdio Televisió Valenciana sí, Ràdio Televisió Valenciana s'endeutava i aquests diners després els hem hagut d'assumir tots els valencians a través de deute que haurà de pagar la Generalitat. La Fórmula 1, també, la Fórmula 1, que la tenim així en la falla. Només les carreres de la Fórmula 1 li han costat 40 milions d'euros a Ràdio Televisió Valenciana. Això és el salari d'un any de 1.000 treballadors. I això se n'ha anat tot el FEM perquè no ha valgut. I en aquest moment ens trobem davant d'una decisió que és el dia 5 de novembre de 2013 apareix una sentència que declara que l'expedient de regulació on tiraren a la major part dels companys que esteu en aquest moment així era il·legal i obligava a readmetre-vos, i en lloc de corregir la il·legalitat i buscar fórmules que nosaltres les proposàvem per a reduir la plantilla d'una forma no traumàtica i buscar una solució que fera la ràdio i la televisió sostenible com nosaltres plantejàvem, el president de la Generalitat en 5 hores només després de que es coneguera la sentència decidís tancar la tele i tirar a tots els treballadors al carrer. Ninguna persona racional en una empresa d'aquest volum decidís en 5 hores tirar a tots els treballadors al carrer i tancar-la, perquè és impossible en 5 hores valorar, analitzar i fer un informe de viabilitat. Per tant, és única i exclusivament una decisió política que ens portarà en els pròxims mesos a que ens anem al carrer. Anem a veure, en el primer ERO, un dels arguments que esgrimeix aquesta sentència és la falta de voluntat negociadora per part de l'empresa. La gent ha de saber que quan s'arriba a un expedient de regulació, les dues parts, treballadors i empresa, han de mostrar bona voluntat en arribar a acords. I en el cas d'aquell ERO no va haver ninguna bona voluntat ni bon tractament cap al comitè, no vos se donava la informació, etc. En aquest moment, respecte d'aixa bona voluntat, és a dir, vos estan informant, vos estan facilitant o veieu que hi ha voluntat de solventar problemes o seguim amb les mateixes? Jo crec que hi ha una falta d'informació, però també crec que la consultora d'advocats que han contractat en aquest cas, el que no volen és que un altre tribunal torni a declarar nul per falta de voluntat negociadora. I el que sí que estan fent és la part procedimental portar-la al màxim possible per a que no es repetisca aquest error. És cert que hi ha faltes d'informació i tal, però és cert que l'actitud d'esta vegada respecte a l'anterior és totalment diferent també en aquest aspecte. Ens falta informació clau, entenem que no està, però ells ja s'han curat, per exemple, convidant a que estiga el responsable de la direcció territorial de la inspecció de treball, presenten les negociacions per a que no es puguen tombar i declarar nul l'expedient per un defecte de forma. I això estan cuidant-ho, vull dir, com a mínim, no sabem si arribem finalment d'altra vegada a tribunals, que això a dia d'avui és impossible saber-ho, si es determinaria d'altra vegada la nul·litat, però en tot cas sí que estan fent un esforç ell per a que formalment no es cometen els errors de l'anterior negociació. Tot i això, el comitè valoreu que, perquè tinc entès, l'empresa, l'ERO de dissolució o de liquidació és per motius econòmics, diuen ells. A veure, ho diuen ells però un poc amagat. Nosaltres entenem que la causa econòmica no existeix en cap cas perquè l'empresa havia nascut nova, els deutes amb bancs, la Generalitat ha de continuar pagant-los i Ràdio Televisió Valenciana, en el moment que la tanquen, justament és l'únic moment de tota la seva història on no tenia pèrdues. La nova Ràdio Televisió Valenciana. I ahir és l'únic moment on no tenia pèrdues que el president de la Generalitat decidís tancar-la. Per tant, causa econòmica, nosaltres no la vegem per cap costat. La qüestió alternativa és la causa principal que posen ells, és dir, mos vegem obligats a tancar perquè el Parlament Valencià ha decidit que es tanque. I la llei de quina manera? És d'una forma mos imposa el tancament.
Però, clar, hi ha un punt que es deixa de banda la llei, l'explicació, i és que la decisió de tancar que pren les Corts Valencianes es produeixen després de que l'anunciara el president de la Generalitat. I ells parlen com si les Corts foren un ens autònom que haguera decidit per la seva voluntat i sense tindre en compte res, tancar la ràdio televisió. I no és així. Tots sabem que hi ha una decisió executiva del govern de la Generalitat prèvia que posteriorment decidís tancar i fer una llei ad hoc per a tirar la gent al carrer i tancar l'empresa. Que, per cert, i això sempre ho dic, hi ha lleis que han facilitat que la gent la tiren al carrer, però nosaltres tenim justament una llei de les Corts Valencianes, votada pel Partit Popular, que diu que expressament la llei que ens han de tirar a tots els treballadors al carrer. Que és terrible que un partit que va arribar al govern dient que eren l'antídot contra la desocupació aprove una llei on expressament diga que ha de tirar a tots els treballadors d'una empresa al carrer. D'una empresa pública. D'una empresa pública, perquè no hi ha cap altra llei que diga i hem de tirar a tots els treballadors al carrer. La llei 4/2013, que és la que aprova el tancament de Ràdio Televisió Valenciana, conclou que tots els treballadors hem d'eixir al carrer. I això està posat en la llei. I nosaltres entenem que la llei eixa naix viciada i això, si finalment arribarem als tribunals, ho recorreríem i intentaríem aconseguir que tombara novament. Ara, a dia d'avui no podem saber encara si arribarem als tribunals o si no arribarem, perquè hi ha una qüestió perversa en les relacions laborals, que és que si un treballador renuncia a una bona oferta indemnitzatòria, pot tardar a lo millor a través dels tribunals 4 o 5 anys a cobrar-la, si la reconeix els tribunals. I en això juguen moltes vegades els directius de les empreses i en aquest cas els polítics que governen aquesta comunitat, que pot ser facin una oferta per baix de lo que obtindríem en els tribunals, però l'oferta te la donen avui i si no aniran en recursos perquè tardes 4 anys en cobrar a través dels tribunals. I això també per la gent que està patint, que té sobretot per a col·lectius de difícil integració, perquè s'ha encarregat tot el sector audiovisual, és una llosa molt important i haurem de veure què passa en aquesta última setmana i com es resol la situació. Caram, quina setmana. Acabarem fent una foguera i veurem a qui cremem. Beatriz Garrote fa uns moments ens deia, ens contava com se senten de respaldats, no? Com van a començar amb 110 a la plaça i ara la gent noten, no? Que la gent i tots els col·lectius, la ciutadania els recolza. Els treballadors començarem amb aquell primer ERO escoltant, vull dir, rebent el suport, però també moltes crítiques, amb una barreja emocional, diríem, no? I hem arribat ací, on, per exemple, a banda de les associacions i demés, veiem com el món faller, les falles enguany, podríem dir el gran tema de les falles és Ràdio Televisió Valenciana i el rebuig de la societat valenciana al tancament. Des del comitè vos sentiu respaldats, vos sentiu forts? Jo crec que el gran èxit, almenys dels treballadors de Ràdio Televisió Valenciana, de les mobilitzacions dels últims anys, és que crec que la societat valenciana ha entès que la manipulació que hi havia a través de les pantalles no era fruit dels treballadors que estàvem dins de la casa. Perquè ens han vist els treballadors dins de la casa en col·lectius que també estaven sacsejats per la crisi, i han dit els treballadors no eren els col·laboradors necessaris. Podia haver-ne alguns, però eren una minoria i, sobretot, hi havia una gran imposició des de la direcció i des del govern per a que algunes vegades es deixarà d'esquena a col·lectius marginats en la societat. I crec que el gran èxit nostre és haver-nos reconciliat a la societat a la que havíem de servir durant tots aquests anys. Això a costa, lamentablement, de que ens anirem tots al carrer, que és una cosa lamentable, però sí. Més val eixir al carrer, com vam eixir l'últim dia de l'empresa, en el cap alt, dient nosaltres ens anem al carrer perquè hem combatut aquesta injustícia, que anar-nos perquè la gent ens tirara per avorriment i ens abandonara a la nostra sort perquè no ens volia per a res. Crec que, en aquest sentit, els treballadors
treballadors podem estar-li agraïts a la societat valenciana perquè ha sigut novament generosa amb nosaltres, a pesar que moltes vegades el nostre producte no ha sigut el que es mereixien per com a societat. I per tant, el nostre agraïment a aquests sectors socials és enorme. També a les falles més crítiques i això també que s'hagin ocupat i que ens hagin rebut també quan hem anat amb companys a visitar comissions falleres i aquestes qüestions. Per últim, què vols cremar? Què vol cremar el comitè? A veure, jo no sé si en això puc parlar per tot el comitè, però en tot cas jo sí que crec que s'haurien de cremar totes aquelles iniciatives i totes aquelles lleis que en els últims temps estan fent-nos els treballadors més pobres, els treballadors amb menys capacitat per a defendre-nos davant de la vida, inclús tenint feina, perquè cada dia estan deixant-nos en pitjors circumstàncies, i també a totes aquelles lleis i a tots aquells moviments que a les persones que parlem valencià i que sentim esta llengua nostra estan arraconant-la novament com abans de la democràcia. És a dir, alguna gent no tinguem la sort de poder estudiar en la nostra llengua en valencià. Alguna gent no vam poder tindre la nostra llengua en ús, en igualtat de dignitat i de categoria com el castellà. Hi havia molts elements, l'educació ha sigut clau, però els mitjans de comunicació públics també són claus per a que es dignifique. Perquè si tu no veus en normalitat la teua llengua, vull dir, és impossible que estiguem en igualtat de condicions. Per tant, jo cremaria totes aquelles lleis que ens ha fet els treballadors més pobres i els valencianoparlants i els ciutadans valencians que estimem la llengua, parlem la que parlem, ens han deixat sense un element fonamental per a difondre-la i dignificar-la. Doncs llenya a la foguera amb els papers d'eixes lleis. Vicent Mifsud, moltes gràcies per estar ací. Molta força en aquesta darrera setmana de negociació amb els liquidadors i tant de bo estiguem d'ací un any celebrant que posem dempeus Ràdio Televisió Valenciana i no solament en el monument faller d'Arrancapins. Eixe seria l'objectiu principal, si no, com a mínim, mantindre la unitat i les millors condicions per a que els treballadors tinguin un futur més clar i una possibilitat en la seva vida el millor possible. I en la voluntat de que se reobri com més pront possible i que RTV torni per a tots els valencians. Així serà. Gràcies. Vostè què cremaria? Cremaría las mentiras de nuestros políticos. A la nostra foguera particular haurem de posar la ignorància, l'individualisme, les actuacions que comporten falta de respecte, la corrupció, la manipulació, la repressió, la persecució d'aquell que és diferent, l'accident del metro, com no, la indiferència al dolor humà, la indiferència del govern. Cremarem la Junta Central Fallera, si més no el seu president, les lleis que fan als treballadors més pobres, les lleis que ens arraconen en aquest tret tan important per a nosaltres com és la llengua, com és el valencià. Tota aquesta foguera anem a fer-la en forma de poesia. Començàvem parlant amb el coordinador de la Falla Arrancapins i acabem amb un dels seus membres més joves, no, perquè n'hi ha prou més joves que tu, Pau, ell és Pau Collado. M'han dit que portes un poc la comunicació 2.0, les noves tecnologies, t'encarregues de tot allò, veritat? Ho intentem perquè això ja la gent gran, el que es tracta és d'anar passant un poc pàgina, anar passant un poc el relleu, ja que la gent jove ara estem molt al dia en aquest tipus de relacions socials, per la xarxa, per tot això, doncs intentem encarregar-nos més d'aixes coses que estem més preparats, per dir-ho d'alguna manera, més familiaritzats en aquests temes. Doncs bé, Pau Collado és el responsable, per exemple, d'aixe compte de Twitter que vos recomanem seguir, @arrancapinsfest, és la manera d'estar al Twitter de la Falla Arrancapins. I a més és poeta, ha fet una poesia per al llibret de la Falla, un llibret també molt recomanable. Amb ell fem la foguera final del programa de 1009, Què vols cremar? Quan tu vulguis. El títol del poema, La màfia. Nana, la màfia, anem allà. Bé, a dormir, carinyets. Ja és molt de temps jugant amb vosaltres, aguantant els vostres xocs i arguments infantils i immadurs. Vinga, va, a dormir, que estem molt cansats de contes i històries màgiques.
de somnis de canalla que mai podreu fer realitat. A dormir, collons, que ja vos ha pegat la rabieta quan vos recriminen. Assumiu les malifetes i ara el que no toca explorar. He dit que a dormir, hòstia, que ja estem farts de tonteries i batxanades, de sentir mentides i viure pendents de vosaltres, de ser responsables de les vostres cagades. A dormir i amb sort no desperteu més. Amics del PP, a dormir, carinyets. Molt bé, Pau, molt bé. Ostres, que xula. Mm-hmm.